Mochila de travessa. Porta unes nanses reforçades que permeten aixecar tot el pes de la motxilla d'una manera fàcil. A més, la part central també porta una nansa per clavar-la a un clau, si vols. A la part de sota tens dues nanses més que et permeten enganxar coses més pesades, com per exemple la tenda de campanya. Que portin aquestes nanses és un avantatge perquè facilita el transport logístic. És fàcil arrossegar i tirar-ho dintre la pick-up. Una de les primeres coses que veus amb aquesta motxilla són les cintes de tensió i compressió. El que fan és mantenir la columna fixa, sense deformacions. Manté la motxilla comprimida. Podem separar les cintes de tensió en dos tipus, de compressió i d'apertura. Cada una fa la seva feina. Unes comprimeixen i estrenyen la càrrega i les altres serveixen més per obrir. Obren coses. Aquestes obren l'accés principal a la motxilla. De les d'obertura tenim aquests dos pàsters d'aquí que obren la tapa principal i després les bosses laterals. Tenim un pàster aquí i un altre pàster aquí. A les nanses de càrrega de les espatlles tenim aquests tensors. N'hi ha una a cada banda. Són tensors d'inclinació. Aquests tensors d'inclinació ajuden a controlar la inclinació de la motxilla amb la teva espatlla. Aquestes cintes d'aquí són les que subjecten el barret a la tapa i també fan la funció de frontissa. En funció de la llargària pots accedir a la càrrega de la tapa. Tu pots agafar i tirar-t'ho cap endavant i així tens accés. Ben igual que com ho fas amb l'esmerç. A la bossa de l'esmerç fas el mateix. També jugant amb la llargària de les cintes pots guanyar espai de càrrega que estaria protegida per la tapa. Anem a alliberar els tensors de compressió. Aquí tenim els tensors de compressió de càrrega inferior. El que fas és tensar tot el que portis a sobre. A la part superior tens 4 anelles que serveixen per fixar el que seria l'esterilla i també aquestes cintes que és per lo mateix. Bosses molle laterals. Aquestes bosses, si no s'utilitzen, és més còmode posar-les buides i comprimir-les amb les cintes de compressió. Al lateral inferior hi trobem butxaques en goma elàstic. Jo hi porto els recanvis. Recanvis de lo que serien les peces que es podrien trencar. A l'altra banda, el mateix. Aquí jo hi porto els mitjons de recanvi o hi clavo l'arma per al transport. La part de l'esquena és regulable. Disposes de múltiples posicions per fixar-ho a la teva mida. Les nanses amb espuma EVA a l'interior. La superfície en contacte amb l'esquena amb diferents nivells per deixar passar fluxos d'aire. Sistema basculant de repartiment de càrrega triangular. Es carrega el que seria la força del pes a la part baixa. El sistema de nanses és d'alliberament ràpid. En una situació de combat en què vas amb la motxilla i tot el pes, tens enemics al davant, portes tot el pes de la motxilla, hi ha drons volant, van cap a tu, et vols treure però no pots. Què vols? Treure't la motxilla i córrer.
Aquest coixí fa de sivella per al cinturó. Un cinturó ergonòmic. El cinturó fixa la motxilla al cos. És prim i rígid. Igualment porta una escuma fina per afegir comoditat. El que sigui tan prim et permet fer la combinació amb l'Smersh per poder fer travessa d'explorador. L'accés principal s'obre i tanca amb dos fastos. A la part interna de la tapa hi guardo les fundes, neu i oliva. A la cremallera d'accés ràpid, documentació i mapes. Encara que la funcionalitat de passar-t'ho per davant hi és, no és còmode. No ho acabes fent mai. Just a l'obrir la tapa, topes amb boques d'encordill. Aquest espai d'aquí és el que jo utilitzo normalment per portar la jaqueta de pluja. La carcassa consisteix en una làmina de plàstic i dues barres planes d'alumini. De la 6X118 hi ha dues versions, una amb una cremallera que s'obre en aquesta part baixa d'aquí, on normalment s'hi posa el sac de dormir i tots els complements relacionats. El model que us ensenyo és tot d'una peça, no hi ha cap separador, tot ve amb un mateix sac, tot es fica junt. La versió anterior en aquest model és la 6B38.